Hola, bon dia. Retorne al meu camí després de l'incident d'ahir. Vaig a provar el gorgo catalán. Eixe. Per allá. Una pregunta, per favor. El gorgo catalán... Espera, sí. Però per anar a Passejant està molt lluny? Ojalá jo visquera. Que jo puc fer això. Diumenge estic a una Repsol. Vaig a Bicorb. Tienes que hasta que un poquito yo conozco a la gente de Bicorb. No, pero la llevo porque de ella, si fuera tú no te llevo. De Bicorb vull arribar a Cofrentes, una mica més a dins. Lo van a tener jodido, ¿Por? ¿Por qué? Lo van a tener muy mal, ¿Pero por la chana o porque es difícil arribar? En Bicorb a Millares no sube nadie. No, sí. A lo mejor sube uno un coche y te deja a mitad camino porque va a la huerta o lo que sea, Hola, estic amb... Com te nomenes? Vicente. Vicente. ¿Qué más? Vicente apellido. Vicente Faenes. Vicente Faenes. ¿Tú crees que conseguiré la posta? Yo creo que sí. ¿Sí? Bueno, yo soy Lorena. Yo Pablo, Encantada. mucho gusto. Igualmente. Acabo d'arribar a Bicorb. I estic trobant com la plaça del poble o això, algun puesto on hi hagi algun bar on jo veig a gent joveneta. Yo este pego Es una hamaca con mosquitera. Mañana os enseño. En una habitació. Hola. Mireu. Això, aquesta hamaca negra. Vale, vaig dormir aquesta nit a Bicorb. M'han convidat al bar. Este llibre està molt guapo, Cultura gastronòmica de Bicorb. sí, tots els menjars típics de sí. Aquesta zona és diferent de València, no? Perquè és molt influïda per la Manxa i perquè està en l'interior, és totalment, saps? Si antes n'hi havia un camí de burros per arribar a Bicorb, hasta fa 50 o 60 anys, saps? Que està molt de vocabulari. Sí. Postres i això. Sí, creo que eso es un léxico bicorino. Léxico bicorino. Albacora breva. ¿Las brevas son las uvas? No, las brevas son los higos que salen primero, que son verdes. Ajá. Los que salen primero.
va ser molt més fàcil anar per arribar a Ontinyent, Bocairent i tota aquesta zona, perquè això són camí de cabres. El Món és un bocaol perquè som de València i tenim amics en comú. Hola, Peña! Moltes gràcies, Laura, per tot. Estem a València i anem a la sortida de la carn. On és? N'hi ha que continuar. La posta hi ha que terminar-la. A veure, fa res estava en un cotxe baixant a València i ara estic en una furgoneta camí d'Antella a una montona de nadadors. De Nadópatas Patacona y estamos un poco... Ya, no, pero está bien. Entonces hemos decidido, bueno, este hombre de aquí ha decidido investigar el tramo de antes que nosotros, digamos el tramo anterior del río, que nosotros no conocemos y nunca hemos nadado allí. Entonces vamos a tirarnos a nadar desde antes del río para ver si llegamos hasta el sitio que nosotros conocemos y en plan así a ver qué pasa. Pues son soles y tú volvéis con la foto ante nosotros vamos nadando. Jo crec que 4 quilòmetres a nado no vaig a fer, eh? A veure, les coses que encara funcionen. Nadópatas, Patacona, València. És la meva família d'aquesta nit. Bueno, va començar l'aventura que no, sabem on comença però no sabem on acabarem, no sabem si arribarem a Antella o tindrem que ir d'emergència per mig d'un bancal, així que, bueno, com sempre, a l'aventura. Comenceu així, no? Ai, això jo no m'esperava. Quan em van trobar a vosaltres no sabia res d'això. Pensabas que no te ibas a mojar. Estaba la energía para terminar el mes, hija. Sí. Porque esta espada estaba putechada, pero necesitaba ahí vidilla. Nos vemos luego. Adeu. Nos vemos en Cullera. Ahí en el río yo estaba patint. 2 hores, ho han fet molt bé. 4 quilòmetres, bravo. 4 i mig. Hola, bon dia. Avui m'he gitat a Cullera. M'han arreglat tot, perquè ahir els xics van ajudar-me a trobar gent per a passar nit al coll o possibilitats per si no encontrava res, trobava res i em van convidar a Dénia. No sé, va ser de veritat moltes gràcies a veure si me'n recordé, Nadópatas Patacona, perquè és molt bonica i molt maja. Gràcies. Acabé d'arribar a Ontinyent. Ella, que és la que m'ha portat, i adeu, Eva. I és la que, bueno, ella viu al coll i si tinc algun problema m'ofereix la seva ajuda per a arribar. Inclús m'ha dit que demà, si fa falta, m'arreplega així d'Ontinyent, em porta al coll i també m'ensenya Bocairent.
M'he trobat amb un amic meu de València que té família a Ontinyent i m'han convidat a un Aquarius i ara que me vaig convidar a una... Amanida. Amanida sense encisam. ¿En qué? Encisam, sense encisam. Ah, ¿eso es lechuga? Sí. Amanida sense encisam? És que anar cap allà i arribar a la plaça de l'Ajuntament i després tens que preguntar per barri de la Vila. És un barri molt bonic. I he preguntat i alguna recomanació a Ontinyent i m'han recomanat nadar al Pou Clar, el paratge del Pou Clar, i algú m'ha dit Pou Clar, Santa Anna i Sant Pere. Però que a Sant Pere vaig a veure la posta de sol. Però vaja, que Pou Clar. Com s'anomena aquest puesto, Coco? Pou Clar. És prou famosa en la comunitat valenciana. Vinga, tira-li! Vinga! Iepa! Ens n'anem ara a un concert de blues que n'hi ha a un pub d'ací que s'anomena 37 graus. Don't you know that I love you?